Bona tarda a tothom. Benvinguts a tots els que des de casa o des de la feina heu connectat amb aquesta webinar, una webinar que ha organitzat i impulsat el Col·legi de Metges de Barcelona, el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, a través del seu Institut de Formació Mèdica i de Lideratge, que encara que sigui mèdic posa l'accent, intenta també trobar aquesta necessitat de transversalitat. És una aposta estratègica no només per dissenyar i ofertar models de formació diferents, però molt adequats al moment de transformació i de canvi que estem vivint, no només en el moment pandèmic que també estem vivint, sinó sobretot amb els canvis que des del punt de vista sociodemogràfic de la professió i dels reptes que tenim plantejats com a sistema sanitari i també com a professió. Nosaltres aquesta aposta estratègica la pivotem molt sobre la construcció i el reconeixement a través del coneixement, però també la significació, no cal dir el subratllar l'enaltiment, però també el poder explicar, per tant, fer docència a partir de l'experiència de com es construeix en aquest repte que tenim de sistema sanitari diferent, en la qual les persones més que mai han d'estar en el centre de la nostra atenció, com es poden construir a partir de bons lideratges, de lideratges forts, consolidats, i alguns que no ho saben fins que no s'hi troben, com és el que avui ens posarem en evidència, de que han esdevingut o poden esdevenir un referent pel conjunt de les professions sanitàries, i sobretot, si me'l permeteu, per metges i infermeres. Obrim, per tant, aquest cicle d'experiències en lideratge i ho farem en àmbits diferents, perquè durant la pandèmia, si una cosa s'ha posat de manifest, com sabeu, això ha estat una constant que hem posat sobre la taula des dels consells de col·legis d'infermeria i de metges, aprofitar les experiències que la pandèmia ens ha donat. És a dir, quan hi ha hagut l'estat d'alarma, quan hi ha hagut la pandèmia, quan han desaparegut els blocatges que la burocràcia o els marcs reglamentaris no permetien, que excel·lissin aquests lideratges, aquesta autonomia a la presa de decisions per part dels equips, doncs han esclatat, aquestes iniciatives han esclatat i les hem vist en diversos llocs. Mai havia hagut, o jo no recordo, uns nivells de col·laboració entre diversos nivells assistencials, entre professions diferents, dins el mateix centre, especialitats, funcions. Per tant, aquesta experiència que ens ha enriquit, que no moltes vegades ha sorgit de manera espontània o a vegades simplement autoorganitzada, esclar, el perill que hi ha és que quan tornem o estem tornant a la tediosa normalitat desaparegui aquest potencial d'energia que ha sorgit des de baix. Nosaltres des del Col·legi de Metges pensem que és necessari reconèixer i conèixer aquest tipus de lideratges, aquest tipus de lideratges no només saludables, sinó aquest tipus de lideratges tan personificats que identificant la necessitat i l'objectiu clínic, com en aquest cas estaven els pacients amb la pandèmia, han sabut donar una resposta molt autònoma, però molt clarament diferenciada. I, escolteu, ho farem en tots els àmbits assistencials. I hem volgut començar expressament avui amb l'àmbit residencial. I ho hem volgut fer amb l'àmbit residencial perquè ha estat especialment castigat, on va haver una de les incidències més grans, no només de la població que va patir-ho, sinó dels professionals. En quines condicions els professionals van haver de suportar l'embat de la pandèmia des del punt de vista de recursos, des del punt de vista de protecció, i crec que és just que la professió que basa la seva acció en la solidaritat també solidaritzi a l'hora d'exemplificar les respostes que van haver-hi, que van ser moltíssimes, perquè a vegades els mitjans es queden amb l'etiqueta
no dic que no hi hagués passat, però la necessitat de poder buscar sempre culpables, que no dic que no hi ha d'haver-hi en algun cas, però en canvi no ha de significar l'esforç brutal que van fer el conjunt de professionals i treballadors del sector residencial i de l'atenció intermèdia. I específicament a nosaltres ens ha semblat, i a la proposta del doctor Ledesma, que li agraeixo, aprofito per agrair-li públicament, no només que fes la proposta de l'equip, sinó que, a més, ell és una de les ànimes d'aquest institut de lideratges i de com identificar aquestes persones que han de ser i són els nostres referents. A mi em fa molta il·lusió que el que estem fent avui, que Albert ens haguessis fet aquesta proposta i que comencem aquest cicle amb aquest equip de gent, amb la senyora Carol Mitjana, i amb la doctora Soler i que no me'n recordi l'Anna Marí, oi? Que ho dic bé? Sí. Que ens ajudin no només a través de la seva experiència, sinó sobretot a esdevenir aquests testimonis que continuïn sent aquests referents, perquè per molts ho van ser-ho. No es poden imaginar, ells es pensen a vegades que els que estem a Barcelona no ens mirem el que estan fent altres companys i companyes de fora. El que vau fer vosaltres, molts professionals del sistema sanitari ho van seguir-ho. I jo crec que és bo de conèixer de primera mà, a través vostra, que és la cosa més autèntica, aquest procés d'elaboració per la presa de decisions en un moment determinat i aquest exercici de lideratge que ha de constituir la referència pel resta de companys i companyes. Res més. Escolta, moltíssimes gràcies, molta sort, a la vostra disposició sempre, estimades companyes, i no sé si haig de donar pas amb elles o el doctor Ledesma vol afegir alguna cosa. Faig de moderador i acabaré... Doncs endavant. Doncs llavors cedeixo la paraula al moderador absolutament i a més amb molta satisfacció. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Padrós. Gràcies, doctor Padrós. Jo reiterar-vos el donar-vos la bona tarda i la benvinguda en aquest webinar que té per objectiu donar el tret de sortida a un cicle de seminaris sobre experiències de lideratge durant la pandèmia. El primer d'aquests seminaris formatius serà el proper dia 1 de juny i versarà sobre el mateix tema d'avui, però amb l'objectiu de formar a un grup de professionals, 24 professionals, amb aspectes de lideratge centrats en el món residencial. La resta de seminaris els anirem publicitant a través de l'ITMIL i els mitjans de difusió que tenim al col·legi per tal que tingueu temps d'inscriure-vos i participar-hi. Com deia el doctor Padrós, l'ITMIL té una línia de formació dedicada al lideratge i estem creant una trajectòria que inclou els diferents aspectes, conceptes o habilitats que inclou el lideratge, sempre des d'una vessant molt pràctica i basada en experiències concretes que han assolit els objectius que perseguien. La pandèmia ha catalitzat el lideratge dels professionals sanitaris, la necessitat de donar resposta a l'atenció de les persones en un entorn desconegut, ple d'incerteses i de temors, que ha fet que molts professionals hagin liderat de forma espontània i autònoma respostes d'atenció a les persones que han amortitzat de forma substancial l'impacte de la pandèmia. Una prova fefaent de que si els professionals veiem la necessitat i tenim prou autonomia, som capaços de donar molt més del que s'espera de nosaltres. Per aquest webinar, titulat Dibuixant el futur de l'atenció a les persones en els centres residencials, hem triat una experiència de lideratge en un centre residencial, el Centre Geriàtric de Lleida. Les 3 ponents que han acceptat participar han liderat la resposta per fer front a l'impacte de la pandèmia al seu centre i estan liderant i continuen liderant el futur d'aquest centre i de les persones que viuen a partir de l'experiència viscuda i de les necessitats de canvi que elles han detectat. Amb elles ens hem proposat fer-ho en positiu, mirant al futur, per poder dibuixar un escenari engrescador i satisfactori pels professionals i els residents d'aquests centres, en els que puguem garantir que les persones que hi viuen tindran la millor atenció possible. Com us deia, elles mateixes faran el primer seminari de formació el dia 1 de juny, obert a 24 professionals que vulguin formar-se en lideratge a partir d'aquesta experiència i de les persones que l'han liderat.
El seguiran altres seminaris dedicats a les experiències de lideratge que hem viscut a l'atenció primària, als hospitals, a la salut pública, a les escoles, als domicilis, fins a un total de 6 seminaris. Jo faré de ponent de moderador durant aquest webinar i ara els presentaré sense més a les ponents que ja el doctor Padrós ha citat. La primera en intervenir serà l'Anna Maria Fité Serra, infermera coordinadora de les dotacions en matèria social dels centres residencials de la regió sanitària de Lleida. A continuació, la Cristina Soler Felip, la doctora Cristina Soler Felip, metgessa de Medicina Interna de l'Hospital Arnau de Vilanova i del Centre Geriàtric de Lleida, farà la seva intervenció, i la Carol Mitjana, treballadora social i directora del Centre Geriàtric, del mateix Centre Geriàtric de Lleida, farà l'última intervenció. En primer lloc, els vull agrair que hagin acceptat aquest repte, que jo sé que no és fàcil fer-lo, i compartir amb nosaltres les seves vivències i part del que han après, i el que és més important, ens assenyalin el camí per on hem de transitar per millorar tots els aspectes de l'atenció en els centres residencials. Conscients que no tenen la veritat absoluta ni una solució miraculosa, però sí que saben a quines necessitats cal donar resposta i tenen propostes a compartir de com es pot fer, que és l'objectiu d'aquest webinar d'avui. El webinar continuarà amb la presentació de les seves experiències i del seu projecte de futur i seguirà amb el debat on respondrem a les preguntes que aneu fent als participants d'aquest webinar en el xat i, per últim, citarem les principals conclusions que surtin de la sessió. Sense més, li dono la paraula a l'Anna Maria Fité Serra perquè faci la seva exposició del que ha fet i com ha viscut ella aquesta experiència. Bona tarda a tothom. Gràcies, doctor Ledesma, i a tota l'organització del Col·legi de Metges de Barcelona per la invitació en aquest webinar. I compartiré el contingut. D'acord. La idea és compartir amb vosaltres la meva experiència de com s'ha viscut i com s'ha gestionat la Covid en els centres residencials. A mode de context i per recordar una miqueta la fotografia que tenim ara de les persones que estan institucionalitzades en centres residencials, doncs estem veient que hi ha un canvi de perfil d'aquestes persones que cada vegada presenten més complexitat clínica, moltes vegades també acompanyada d'una complexitat social i amb un augment de la seva dependència. La mitjana d'edat es situa al voltant d'uns 85 anys més o menys, quan fa 10 anys, per exemple, ens situàvem al voltant dels 70 i pico. Com dèiem, amb aquest augment de complexitat, són persones que generalment presenten pluripatologia, en moltes ocasions malalties concurrents i generalment presenten un grau 2 o grau 3 de dependència. Tot això fa que aquestes persones hi hagi una alta demanda en els recursos de salut, que la majoria d'ells estiguin en polifarmàcia, molts d'ells, mirant estadístiques, prenen 10 o 12 fàrmacs, 15, i que també hi hagi un augment, encara que cada vegada sigui menor, de rotació per diferents àmbits assistencials. Aquí a nivell gràfic, les persones que estan institucionalitzades representen del grau 3 gairebé la meitat, el 50%, i tenen concedit un grau 2 gairebé l'altre 50%, és a dir, gairebé totes les persones que estan als centres residencials tenen un grau 2 o grau 3. D'aquestes, la majoria tenen condicions de salut complexes, vora un 70% són pacients crònics complexos, estan identificats com a pacients crònics complexos, i un 15% com a pacients MACA. És per això que es precisa d'un model que és el que s'està treballant, un model d'atenció sanitària integrada per a persones que viuen en residències i que inclogui els diferents àmbits assistencials i que garanteixi, com sempre volem, una atenció centrada en les persones que sigui el més segura possible i a la vegada també eficient pel sistema. Però no només aquesta integració a nivell sanitari, sinó que també a nivell social.
i sempre amb l'objectiu comú de mirar, tenir la mirada centrada a les necessitats d'aquesta persona. Per tant, és molt important que ens coordinem tant els agents interns del propi centre, l'equip assistencial del centre, el psicòleg, el treballador social, les gerocultores, com tots aquells agents externs que formen part també del benestar d'aquesta persona. Els equips d'atenció primària, l'atenció intermèdia, el CEM, també un treball interdepartamental amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, i tots units i coordinats per el benestar d'aquesta persona. Bé, com ha afectat la Covid en els centres residencials? Aquí sí que explico una mica l'experiència viscuda. Com deia el doctor Padrós, ha sigut un àmbit molt castigat, els professionals, els centres, ha sigut una experiència molt dura i que els centres s'han trobat amb dificultats i nosaltres també hem tingut que fer front a aquestes dificultats. Partint de la base que els centres residencials són centres socials, és la casa d'aquella persona, i no estaven preparats per fer front a una contingència sanitària d'aquest tipus. Llavors, hi ha residències que tenien limitacions estructurals. Tenien limitacions estructurals perquè en el seu moment van decidir fer una residència que fos un xaletet o un pis, perquè s'assemblés més a casa seva. Altres van optar per fer infraestructures més grans, però clar, això presentava una limitació a l'hora de poder fer aïllaments, sectoritzacions. A vegades era complicat, havies de fer mans i mànigues per poder-ho fer. Fins i tot a vegades el que havíem de fer en alguns dels casos era valorar trasllats quan entrava la Covid amb algun dispositiu que teníem per poder garantir la seva salut. Sempre no érem molt partidaris de fer aquests trasllats per trasbals que ocasiona la persona el fet de moure-la a un altre lloc, però quan valoràvem risc-benefici, si ocasionava un benefici consensuat amb la persona i la família, en alguns casos fèiem trasllats. També s'han trobat, sobretot a la primera onada, dèficit de material d'autoprotecció. Estaven desprotegits, no tenien res. Tot ens va vindre de nou, no teníem res, ni material, se feien els materials ells com podien. Després això, afortunadament, va anar canviant. Després, dèficit de personal, de gerocultores, infermeres, etc. Ja no només pel problema que després en parlem, sinó que es contagiaven i amb el que costa retindre aquest personal i trobar-lo, doncs el personal que quedava havia de fer un esforç de moltes hores de torn, sense descans, en unes condicions, treballar amb EPIs, vull dir, una situació molt dura i comptant amb menys personal del que els agradaria tenir. Formació als treballadors insuficient. Clar, sí que els centres residencials molts feien formacions internes, de contencions, d'incontinències, però formació en el maneig d'infeccions, poca era, perquè no ens havíem trobat mai. Llavors, la formació que tenien era insuficient. I després escassa supervisió de l'aplicació de les noves mesures. Aquelles mesures que s'havien d'aplicar, com retirar-se bé un EPI o el rentat de mans, faltava aquesta supervisió, perquè mai havia sigut necessària. Però sí que vam veure que en formacions no era suficient, sinó que la clau era tenir una persona, una professional que estigués allà supervisant aquestes mesures, amb la connotació de treball en equip, però que al final era un facilitador per a que tots treballessin bé. I era clau, quan els centres tenien aquesta figura que estava supervisant i ajudant a que es treballés de la manera correcta, perquè no és gens senzilla. Tot això feia que també la figura de responsable higienico-sanitària tan important en les residències no se li ha donat el valor que realment, en general, el valor que realment té, amb aquelles funcions. L'havíem d'empoderar, perquè realment el lideratge l'havia de portar ella, més que la direcció inclús. Vull dir, és qui realment té la responsabilitat i havia de marcar el lideratge. Totes aquestes dificultats al final generaven una inseguretat que es traduïa en una escassa resposta davant d'aquesta contingència sanitària.
què és el que fèiem nosaltres com a equip, no? Amb la finalitat de gestionar-ho el millor possible, d'ajudar-los al màxim i amb la millor voluntat. Doncs fem una valoració de l'estat de la situació. No? Hi ha un brot en una residència, doncs què fem? Valorem la situació, ens coordinàvem tot l'equip, atenció primària, amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, Salut Pública, Vigilància Epidemiològica, estàvem tots coordinats, nosaltres amb l'equip del centre. I llavors avaluàvem aquestes necessitats. No? Llavors activàvem recursos en funció del que necessitessin. Si, per exemple, necessitaven material que no els havia arribat, intentàvem agilitzar la comanda el més ràpid possible. Si calia activar equips de suport, com per exemple PADES, doncs s'activava o cos de bombers per ajudar a les sectoritzacions en residències de molta complexitat de la infraestructura perquè eren molt grans o el que sigui. Després, les tècniques de salut pública feien un seguiment i anaven allà també in situ a revisar, supervisar i també ajudar a fer sectoritzacions i circuits, perquè les sectoritzacions canviaven de manera molt dinàmica, perquè ara tenien 3 positius i demà eren 5. Els contactes estrets passaven de 5 a 10, per tant, el joc canviava, no? I necessitaven aquesta ajuda i aquesta supervisió de que s'estava fent bé per intentar preservar la salut, sobretot, de les persones que no s'havien infectat. Després, un tema molt important que sempre vetllàvem per l'atenció a les famílies, és a dir, quan passava un brot era un caos per la residència, o sigui, era desbordant, i havíem de garantir l'atenció a les famílies estaven molt nervioses, com és normal, volien saber a totes hores del seu familiar, i llavors els ajudàvem a fer circuits, o de dir, fins ara ho heu fet així, però ara ho hem de redissenyar. És a dir, doncs ara potser la fisioterapeuta pot fer videotrucades o trucades diàries als familiars, o fem un comunicat que no podem fer trucades diàries, que informarem diàriament, farem un comunicat general i quan hi hagi informació rellevant d'interès clínic, el que sigui, l'equip assistencial del centre informa. És a dir, fer circuits perquè les famílies sempre estiguessin informades i el més tranquil·les possible. I després també un seguiment molt proper al centre. És a dir, sempre, diari, les vegades que calgui, doncs ens truquem, si hem d'anar, anem, si et fa falta alguna cosa, com evoluciona aquest senyor, com l'altre, un seguiment molt proper, sobretot amb la direcció, però també amb la responsable higienico-sanitària. Això en mesura del possible, és a dir, intentàvem actuar d'una manera molt proactiva, però evidentment hi ha casos de brots que ens ha sortit millor perquè també disposàvem de més recursos i els recursos ja sabeu que a vegades no els tens tots alhora, però sí que hem intentat treballar en equip tots i donar-ho tot, de la mateixa manera que ho han fet els centres. Per exemple, si hi havia alguna direcció que ens trucava que havia claudicat, que no podia seguir gestionant això, li anava molt gran i situacions d'estar a les 9 de la nit en un centre i de dir, tranquil·la, organitzem i busquem un suport a la direcció extern i l'endemà que ja era efectiu un suport extern de gestió en el centre per claudicació. Quina ha estat l'evolució i l'estat actual dels centres residencials? L'evolució és que els centres han anat adaptant molt bé i de forma molt dinàmica els seus plans de contingència. Els centres residencials cada vegada estan més preparats, van rebent formació, han anat rebent formació de diferents vies, han fet un gran esforç als centres per fer formacions internes, també n'han rebut a vegades d'atenció primària, d'alguna altra via o de salut pública. A la regió sanitària de Lleida el que van fer una formació dirigida a responsables higienico-sanitàries, una formació basada en simulació clínica, totalment pràctica, amb un dispositiu que disposàvem, i ho vam fer totalment pràctic, simulant diferents casos, com aquí la imatge de la dreta, doncs aquí 2 contactes estrets, aquí un positiu, aquí és una de transferència, i fer una formació pràctica que van liderar les tècniques de salut pública en quant a sectoritzacions i circuits.
i sobretot per aprendre i per millorar el maneig d'infeccions en els centres. Seguim tenint dificultat per aconseguir professionals i poder-los retindre'ls. És un problema greu. Ens costa molt trobar professionals. La integració social i sanitària cada vegada és més evident. Fa molts anys que s'hi està treballant, però ara s'ha posat de manifest i s'ha fet molta cosa. S'ha avançat, queda molt camí, però s'ha avançat. I els centres, clar, tenen una actuació molt més ràpida i molt més eficaç després de tot aquest entrenament i tots aquests esforços. Llavors, bàsic el paper clau de la responsable higienico-sanitària, com comentàvem. I com estem ara? Doncs va haver un abans i un després. Jo recordo quan van començar a organitzar tot el tema de la vacunació, que va ser molt estressant, perquè va ser com demà arriben vacunes i passat demà vacunem. Vam tindre que contactar amb tots els centres per demanar d'avui per demà gairebé de tot el llistat dels usuaris amb tots els consentiments informats. I superbona resposta de tots els centres. La cobertura vacunal dels residents està per sobre del 90%. La cobertura vacunal dels professionals està al voltant del 80%. Encara falta sensibilització, però les xifres són molt bones. I va ser un abans i un després, és a dir, d'estar a qualsevol hora gestionant brots en qualsevol centre, a de dir, ostres, no hi ha brots, així. És a dir, un abans i un després. Els centres ja estan retornant a la normalitat. Sí que és cert que al principi amb temor, ja poden retornar a fer passejos, sortides a casa. S'han maximitzat mesures de prevenció i de protecció les visites, però s'han maximitzat molt les visites als centres. S'ha millorat molt en aquest sentit. Aïllaments pràcticament ja no se'n fan, perquè les persones correctament vacunades que ingressen, que gairebé són la majoria, doncs ja no cal que facin aïllament. Les que estan vacunades, que és més del 90%, doncs tampoc se consideren contactes estrets, amb la qual cosa hi ha molt pocs aïllaments. I aquest seria com estem ara, punts claus a tenir, punts claus que ens han anat molt bé. Doncs les unitats de convivència, fomentàvem molt que es fessin unitats de convivència, que tinguessin, sobretot que estiguessin ben fetes, que tinguessin característiques homogènies, que tinguessin afinitats amb aquelles persones. Recomanable de 10 a 15. Si havien de ser de 20, no passa res. Si havia de ser de 8, doncs fantàstic. I això també amb el personal el més estable possible. Això s'ha vist que les unitats de convivència, que era com una novetat, doncs també aporta un benefici a la persona, perquè té una atenció centrada, una atenció més centrada en la persona, té un referent. Al ser el personal estable, té aquella auxiliar o gerocultora com a referent de vida, del seu dia a dia, que coneix més les seves preferències, els seus gustos, i això és molt positiu. Després, un altre punt clau que també insistia molt en la intensificació de neteja i de desinfecció i ventilació d'espais, els sistemes de ventilació. Un altre punt clau és el diagnòstic situacional, el diagnòstic situacional que sigui recent, perquè a vegades quan hi havia un brot, l'òptim és que ja estigués feta aquesta feina, però no de 8 mesos enrere, perquè hi havia moltes davallades funcionals i psicològiques d'aquestes persones degut a tants aïllaments i confinaments. Llavors, necessitàvem un diagnòstic situacional recent per tal de tindre clara l'adequació terapèutica i claríssim també el recurs adequat, perquè si no és com una catàstrofe, és com un accident de múltiples víctimes que tothom mana, ningú sap què ha de fer i és desbordant. Llavors, en el primer moment anàvem allà i recomanàvem això, doncs, per exemple, utilitzant l'eina de BART, el GDS o els nivells d'adequació terapèutica. I aquí el que es va fer es van ampliar els equips de PADES per donar suport en aquesta fase. O sigui, els equips de PADES no només donaven suport en fases de final de vida, sinó que ajudaven a l'equip assistencial a fer aquest treball,
i consensuat també amb les famílies i la persona. Llavors ja teníem clar l'adequació terapèutica, el recurs adequat, i era molt més fàcil l'actuació. Tipus un accident de múltiples víctimes, i era bàsic aquest punt. I això són els reptes que tenim per endavant i que s'estan treballant. El model d'integració social i sanitària, que seguim, hem accelerat molt. I quins reptes tenim per endavant? Que moltes coses ja s'estan fent. Procés participatiu a les famílies, se n'ha fet, fomentar aquesta participació de famílies i persones a les polítiques públiques. Que els centres s'intentin organitzar en funció de les necessitats de la persona, no en les necessitats organitzacionals del centre, sinó en les necessitats de la persona, que això és difícil, costa, però hem d'intentar anar per aquí. Afavorir, com sempre, la recuperació i el manteniment del màxim grau d'autonomia personal i social, al final que visquem el màxim d'anys possible amb el mínim de discapacitat. Implicació, sempre que puguem, de decisions al centre de les famílies o de les persones pròximes. Després, un tema clau que és reconeixement social del sector. És un sector que està molt mal valorat i això porta conseqüències que els professionals s'ha de millorar les seves condicions laborals, és a dir, no hi haurà reconeixement social del sector si no es milloren les seves condicions laborals. Tenim problemes greus no trobem, durant el matí d'avui, he parlat amb no sé quants centres que tenen problemes no troben infermeres. I és un problema, tampoc no els hi podem donar solució, vull dir que també és frustrant perquè això s'han de millorar els convenis, sí que s'ha fet alguna lleugera millora, però s'ha de canviar, i és un repte que tenim per endavant i que l'hem de treballar, perquè a més a les ciutats igual costa menys o és de més fàcil solució, però tenim poblets amb molta dispersió geogràfica que, clar, aquestes persones es queden sense atenció d'infermera i ens preocupa. Un altre repte que tenim per endavant és la integració i unificació dels sistemes d'informació. Poso aquí cap amb un interrogant. Ara sí que tenim el nou conveni de cap de residències que s'han adherit la majoria de centres i és una bona notícia, però encara, clar, cada centre té el seu programa informàtic, el que vol, el que ha escollit. N'hi ha que prefereixen tindre-ho en paper, els seus registres. Llavors, no està unificat, i per molt que ara tinguin l'ECAP, per exemple, la prescripció farmacològica, que l'han d'entrar 2 vegades a l'ECAP i també al seu programa propi, hem de facilitar això, hem d'integrar-ho, i hi ha barreres, però hem d'aconseguir-ho. Hem de seguir treballant amb aquest treball interdisciplinar i interdepartamental. Estaria bé també disposar d'un sistema de qualitat, d'un quadre de comandament, d'indicadors de qualitat, és a dir, buscar a moltes coses l'homogeneïtat, o sigui, dintre de la heterogeneïtat de cada centre que ofereixi coses diferents, perquè no cal que tots els centres siguin iguals, però sí que hi hagi un mínim comú denominador en tots els centres. Després també s'està treballant en revisar els criteris d'accés als centres residencials, no només que sigui per criteris cronològics, sinó per criteris de vulnerabilitat, de fragilitat, també que la pròpia persona pugui escollir el centre on vol anar. És a dir, no hi ha una plaça pública a tal lloc, he d'anar a tal lloc, sinó l'ajuda directa a la persona i la persona escolleix aquell tipus de centre que li encaixa millor per anar-hi. I bé, fins aquí la meva presentació i com a conclusió sí que fer la reflexió de que parlem tots d'aquest canvi de model, però que ja fa molts anys que s'està treballant, com bé sap el doctor Ledesma, que és un gran referent, i s'estan implementant coses, s'ha accelerat moltes coses, el que passa que són tants canvis els que s'han de fer i també tantes barreres
que sembla que no s'avanci, però bueno, penso que hi ha d'haver esperança i que hem de treballar conjuntament tots per fer passos endavant. No? Moltes gràcies. Albert, no se t'escolta. Moltes gràcies, Anna, per ajustar-te al temps i per la claredat de la teva exposició. Hi ha algunes aportacions amb algunes qüestions que plantejarem després al final i donaré pas a la doctora Cristina Soler, metgessa del Centre Geriàtric de Lleida i metgessa de Medicina Interna de l'Hospital Arnau de Vilanova, i ella ens parlarà de com donar resposta a les necessitats d'atenció sanitària a les persones que viuen en centres residencials. Endavant, Cristina. Hola, bona tarda a tothom. En primer lloc, moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder participar en aquest cicle. Ens fa molta il·lusió, tot i que també és algo molt desconegut per nosaltres i, com bé ha dit, es tracta de compartir la nostra experiència i entre tots poder tirar endavant i fer una mica de canvi de tal com han anat les coses. Com bé ha dit, jo em dic Cristina Soler, soc la metgessa internista de l'Hospital Arnau de Vilanova i també del Centre Geriàtric de Lleida. Quan em van proposar participar en aquest cicle vaig pensar... Vaig pensar, ostres, qui sóc jo per parlar d'un sector que fa tan poc al que pertanyo i hi ha gent amb tanta experiència. Però sí que volíem compartir i aportar les propostes del que hem anat plantejant a partir de les vivències que hem tingut d'aquesta nova situació. Fins a aquest moment, la Covid ens havia fet treballar i trobar-nos en situacions molt complicades, però també gràcies a això ens vam organitzar de treballar d'una manera diferent. Des de Salut ens vam proposar organitzar-nos en microresidències, és a dir, les unitats de convivència, amb grups reduïts i organitzats per afinitats, patologies i situació cognitiva, per poder treballar les necessitats de cada usuari amb seguretat, tant en relació a la Covid, però també en proximitat als residents, amb tot el que això implica. El que hem vist és que la unitat de convivència els fa viure en família i per això hem apostat per mantindre-les i així poder-nos donar una autonomia com si fossin pròpies famílies, que els mateixos puguin decidir, d'un entorn controlat, evidentment, però que decideixin com viure el seu dia a dia i definir junts els seus objectius, perquè creiem que així els ajudarem a perdre aquest sentiment negatiu que els genera el perdre la pròpia autonomia o la capacitat per decidir en un lloc on ja de per si està tot tan organitzat. Creiem que això els pot millorar la soledat i també evitar les depressions, que és una patologia tan prevalent en algunes persones. Volem que puguin decidir què volen fer cada dia, quan dutxar-se, si volen dutxar-se, banyar-se o a quina hora esmorzar o quines activitats fer aquell dia, que decideixin ells. Sempre, evidentment, dins una supervisió i condicionat a la seva patologia de base i a la seva situació funcional. I de manera molt important, volem que no perdin el vincle i el contacte amb la seva família. Si és possible, mantindre-la a diari, sigui amb visites presencials, videotrucades, aplicacions, perquè volem que es mantinguin units a ells, que el seu dia a dia no variï i així també facilitar a la família la conciliació laboral i familiar utilitzant totes les eines que la tecnologia ens ha donat, perquè ja sabem que ingressar en un centre mai és fàcil, ni per l'usuari ni per la família. Hem continuat utilitzant aquest sistema integrat i multidisciplinar, però amb l'atenció centrada en el resident, que és el que ens ha permès aquests grups tan reduïts i amb la situació funcional similar. Disposem d'un equip tant del mateix centre com d'equips externs, com bé ha dit l'Anna Maria Fiter, i dins del centre ja comptàvem amb les gerocultores, les terapeutes ocupacionals, les fisioterapeutes, la psicòloga, la treballadora social, l'equip sanitari, els auxiliars, infermeres i jo com a metgessa, que ja interactuàvem dins de cada grup de manera molt més específica i molt més concreta en cada necessitat. El que hem vist és que el fet d'anar nosaltres a les unitats de convivència, traslladar-nos allí, ens donava l'oportunitat de passar visita no només de forma individual segons les necessitats de cada usuari, sinó també de forma grupal. Treballant així ens aportava informació tant del propi resident com també de com el grup percebia la situació en què es trobava cada persona
I així teníem una visió molt àmplia de cada usuari, que no només ens aportava informació mèdica. Hem vist que les unitats de convivència fan que ens disminueixi la demanda de visites mèdiques i pensem que probablement és perquè se senten que ja pertanyen a un grup que és la seva família. I el que hem vist és que es generen autocuidadors, cuidadors uns dels altres, de manera espontània, com podem fer nosaltres amb els nostres germans, amb els nostres pares, i aquesta sensació de soledat disminuïa en un ambient o a vegades en un entorn tan despersonalitzat, i aconseguíem també establir un major vincle entre l'equip mèdic i d'infermeria. Creiem que cap a on volem anar tots i pensem que és necessari és cap a un sistema d'integració horitzontal. I el que ens agradaria és ser un braç més del sistema sanitari, interrelacionat amb atenció primària i hospitalària, però sense necessitat d'haver de duplicar valoracions, tractaments ni recursos. D'aquesta manera, garantiríem una major comunicació si estéssim enllaçats amb els programes dels centres residencials amb el propi ECAP, com bé hem dit abans. Pensem que així sincronitzarien les valoracions, els diagnòstics, es podrien autogestionar les prescripcions, renovacions de recepta electrònica o algo tan senzill com imprimir les pautes d'anticoagulació sense haver de sobrecarregar l'equip d'atenció primària. I fins i tot, per què no, poder tindre una habitació habilitada per poder realitzar procediments, cures complexes, tractaments intravenosos al mateix centre, perquè així ja no hem de carregar altres equips com atenció hospitalària, atenció domiciliària, pal·liatius, i poder evitar també al resident els trasllats a l'hospital o ingressos amb tot el que comporta. Creiem que és molt important per poder continuar també realitzant, com s'ha facilitat fins ara a Salut, aquesta formació que parlàvem. Formació de l'equip sanitari, però no només de l'equip sanitari, sinó de tot l'equip del centre, de totes les persones humanes, en diferents àmbits, en les mobilitzacions, en la prevenció d'úlceres, en la valoració de la disfàgia, la detecció de la soledat, la higiene, les mesures anticovid, evidentment, però també d'altres infeccions. I per què no que els centres residencials també integrar-nos als programes formatius, que poguéssim vindre personal en formació, com infermeres, els metges residents, igual que es fa amb les treballadores socials o els psicòlegs, que vinguin al centre per poder formar part d'aquesta formació completa i tindre l'experiència en aquest sector que per a alguns és un sector molt desconegut. Jo penso que una miqueta el resum és això, que tenim ganes de créixer pels i amb els nostres residents, oferir-los aquesta capacitat per decidir com i de quina manera fer les coses, fer-los sentir com a casa perquè són a casa seva. I creiem que també seríem capaços d'assumir més a nivell mèdic, evidentment de forma coordinada amb atenció primària i hospitalària i amb les característiques de cada centre, que cada centre li permet segons les seves condicions. Però si fem això també ajudarem els residents a minimitzar les sortides, els trasllats i els ingressos. I continuar a formar-nos contínuament, de manera que puguem donar a conèixer el nostre sector, tant al personal en formació i per què no adherir-nos als programes formatius i perquè puguin tindre una visió global a tots els nivells. Penso que aquestes són una mica les conclusions que hem tret nosaltres dins d'aquest any que ens ha fet evolucionar tan ràpid i amb aquests canvis de causa-efecte que pensem que hem sabut anar-nos adaptant dins de les dificultats que també ens hem anat trobant i animar a tothom a que s'uneixi amb aquest canvi. No res, és tot això. Moltes gràcies i bona tarda. Moltes gràcies, Cristina. Ara ens parlarà la Carol Mitjana, directora del Centre Geriàtric de Lleida, i ens explicarà l'experiència que considerem d'èxit, perquè van anticipar la resposta i després han posat tot un seguit de propostes o d'actuacions per intentar donar resposta a aquestes necessitats que han detectat de les persones als centres residencials i quines propostes fan per aquest nou model d'atenció. Segueixen havent-hi algunes aportacions en el xat que pregunten aspectes de com heu fet això, que després us faré a totes tres i que contesteu
les que vulgueu. Endavant, Carol. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies. A veure si podem enxufar això. Bueno, ara sembla que sí, no? Ho veieu bé? Soc la Carol Mitjana i vam tenir una experiència d'èxit perquè vam decidir el mateix dia 13 de març, veient que no teníem eines, jo personalment vaig decidir quedar-me al centre per fer de reforç a l'equip que hi havia dins treballant i la gran sorpresa va ser que l'equip es va unir a nosaltres i van venir amb les seves maletes i per primer cop i sense precedents ens vam quedar a viure dintre del centre preservant aquest tresor tan valuós que teníem que eren els nostres residents. Aquí comença, és l'inici d'un llarg camí, sobretot pel redescobriment de les grans potències de l'equip que teníem a dins. Vull dir, són coses que són inimaginables, van treure el millor de nosaltres i ens van anar marcant una mica aquest pas. Ara us passaré un vídeo que és una mica la reflexió, una mica d'idea de com va ser la Covid dins dels centres. Per mi és important aquest vídeo perquè fins abans de la Covid crec que som un sector que a poc estàvem treballant per fer un canvi en la metodologia, però d'una manera molt lenta. I just quan anàvem obrint portes, coneixent de l'exterior, aportant idees noves, centrar-nos en l'atenció a la persona, de cop i volta arriba aquesta pandèmia de manera molt arrasant i ens tanca totes les portes. Però al mateix temps, com també deia el doctor Padrós i el doctor Ledesma, ha sigut una gran oportunitat per donar un pas més, o així ho llegim nosaltres. Arribat a aquest punt, ens fem quan arriben les vacunes, com diu l'Anna, que és un moment d'inflexió i que tornem una mica amb aquesta normalitat aparent, el nostre equip ens reunim i parlem, discutim, riem i plorem una mica de la situació en la que ens trobem. I primer fem una reflexió de què és el que estàvem fent fins ara i ens n'adonem que la tendència en el món residencial al nostre país continua sent residències molt grans, macroresidències amb sales molt grans, a vegades amb massificació d'usuaris dins una mateixa sala, passadissos molt hospitalaris. Ai, que se'm passa això, un momentet. Aquí. I amb una poca personalització del que seria la residència. Passa a ser com a més institució que no aquesta casa que potser anem buscant, perquè al final hem de recordar que els nostres usuaris és la gran edat. I aquest usuari són gairebé sempre persones que han viscut a la mateixa llar durant tota la seva vida. I fins i tot és la mateixa llar que ja vivien els seus pares. Han sigut persones que han treballat i patit molt i per les conseqüències que siguin necessiten un servei residencial perquè necessiten unes ajudes tècniques per al seu dia a dia. I aleshores el que estem oferint com a servei són institucions que, tal com estàvem fins al dia d'avui o com estem, estan normatitzades per un sistema, per una normativa, per un decret que ens fa funcionar d'una manera força jerarquitzada, amb uns horaris, amb uns protocols, i vull dir, bastant fixe, que ens fa funcionar d'una manera que deixa de perdre una mica l'essència de llar.
I, a veure... Llavors ens fem un plantejament. Què fem? Continuem com estàvem o donem un punt més, o donem un pas més, no? I aquí és on ens autoprovoquem i també provoquem una mica a la societat i neix l'iFeel i neix amb aquest vídeo. Ai, espereu. Bueno, el vídeo ve a la següent diapositiva. Avaluem primer la cara B que ens ha regalat la Covid i això és una cosa molt interessant. Com hem dit abans els companys que també heu exposat, per primer cop estem treballant de la mà amb salut, amb epidemiologia i amb benestar. Treballem de la mà com mai havíem fet. Això ens dona una gran potència i veiem que les coses poden ser molt més àgils dels que ens pensàvem fins al dia d'avui. I una cosa molt important és que neixen les unitats de convivència. I amb les unitats de convivència veiem que guanyem en qualitat de servei d'una manera esgarrafal. És a dir, coneixem els nostres usuaris, coneixem les seves necessitats, podem previndre, podem fer prevenció, podem treballar més de tu a tu amb la família, tenim persones de l'equip que únicament treballen en una unitat de convivència, convertint aquesta unitat com una família com a tal, i això ens dona molt impuls i garanties per donar aquest pas endavant. Per donar aquest pas, que és l'iFeel, el que fem és parlar amb l'usuari, parlar amb l'equip. L'equip, em refereixo a l'equip humà, no? Perquè, fixeu-vos, venim d'una pandèmia on la desinfecció ha sigut clau. Vull dir, aquí és on hem entès tots que hem d'anar a la mateixa línia totalment. Vull dir, és important l'opinió, la decisió de tots. I si tots no anem a la una, no podem fer aquest canvi. I també l'usuari, vull dir que l'usuari ens ha marcat molt el pas, el què i el com, i també les famílies. Aleshores fem... Estamos aquí para vivirlo, ¿no? Hoy tengo 86 años. Mañana los tendrás tú. Solo tú decides cómo vivirlos. Carol? Hola. Em sentiu? Et sentim. Vale, veieu la ponència? Ara es veu en blanc. Vale. Ara sí que la veiem. Vale. Bueno, doncs aquest vídeo que heu vist, no? És una mica la provocació i algo tan simple com dir, ostres, avui soc jo el que tinc 86 anys, demà pot ser tu, com tu vols viure, no? És una mica l'engranatge de treballar avui per als nostres residents, però que sigui un sector totalment viu perquè puguem evolucionar per saber què és el que volem, no? El dia de demà. I iFeel, doncs, el que fa és donar resposta a la necessitat d'una revolució en la metodologia de la residència. El mètode es basa en 65 actes. Són 65 perquè creiem, o tots entenem que són 65 els anys que necessitem per arribar a aquesta gran edat. I sent cada un d'ells una transformació en la forma de treballar en el que fèiem fins ara, però canviar la manera de fer-ho. I així compartir i de viure per perseguir l'empoderament de la gran edat i la millora del benestar dels nostres. Mireu, és algo tan simple com... Jo soc la filla petita dels meus pares, que som 4 germans, i a part em van tenir molt més tard. El dia 9, el meu pare va fer 81 anys. I si jo he de pensar en ells quan jo vaig a casa seva, una cosa que és molt característica de nosaltres és que quan arribo, el meu pare i la meva mare sempre m'esperen i fem un vermut, sigui l'hora que sigui. El meu pare guarda el vermut amb unes barriques, que ell se fa el treje i el maneja i és el millor vermut del món. I la meva mare porta els berretxos, el que ha trobat en aquell moment, que és especial perquè és el nostre moment. Doncs iFeel busca que si algun dia demà els meus pares necessiten anar a un centre residencial i les seves capacitats ho poden fer, que si jo els vaig a visitar, per què no podem compartir aquest espai de fer el vermut conjuntament, no? I puguem continuar vivint el que hem viscut. Senzillament ells canviaran de domicili
i estaran en una residència que els cobrirà aquests aspectes que ells necessiten, però el seu tarannà de vida de continuar sent el mateix. I nosaltres ens hem d'adaptar, ara ja parlo com a residència, al seu tarannà, a les seves necessitats, a les coses que ells vulguin fer, les seves il·lusions, que no se sentin impotents, que no hi hagi soledat, que no hi hagi avorriment, però sempre respectant els seus tempos. Perquè potser fins ara el que estàvem fent era aplicar el que nosaltres crèiem que era el millor per l'usuari, no? Oblidant una mica l'opinió o aquest empoderament que a nosaltres ens ha ensenyat tant. Una mica, com us deia, aquests vídeos que són com provocatius o buscar una mica l'essència dels usuaris han sigut ells mateixos els que, és a dir, nosaltres no dit ara farem un vídeo i gravarem, no, sinó que surten d'ells mateixos i també ha donat molta vida i molt aprenentatge per nosaltres mateixos. I ara bé, ara us voldria explicar una mica els objectius dirigits a l'usuari. Com podeu veure, a tota etapa d'una residència preval el preingrés o l'ingrés, el dia a dia i el desenllaç, no? Què diríeu? Bé, doncs nosaltres ara hem començat a treballar d'una manera una mica diferent amb aquests aspectes. Comencem parlant per al final, no? Ens vam plantejar, i això semblarà una mica fora de lloc, no? Que tu vas ingressar en un centre i digues, ostres, doncs mira, parlarem del dia de la mort, no? De quan arribi aquest moment. Bé, no es planteja ben bé així, però ve a ser això. Quan ha passat uns dies de l'ingrés i ja hi ha un dinamisme diferent, ens sentem amb l'usuari i la família i aleshores parlem o suposem la idea de que si la setmana que ve, el dimecres que ve és l'últim dia de la teva vida, com vols viure aquest dia? No? I estem parlant de la mort com a tal. Però moltes persones, i més quan arribem a la gran edat, són coses que costen molt de parlar, ho tenen aquí i de quines les respostes. Hem parlat d'aquest dia, comencem a parlar de com li agradaria viure aquesta última setmana. Què vol fer? Què li queda per fer? Parlem de vida, parlem de coses a fer, parlem d'il·lusions. I a partir d'aquí marquem un via primer i una línia de treball d'objectius marcats amb aquestes ganes de viure, de disfrutar, d'il·lusions, d'escoltar-lo, de respectar-li i de deixar que ells també proposin aquest camí. Això sembla que va molt sorprenent, però us en faríeu creus, perquè al final també una persona pot ingressar al centre amb unes condicions i a mig termini canviar-li totalment. Doncs parlar a la família, a l'usuari i nosaltres com a professionals de diferents situacions que es poden trobar durant el camí i pactar segons quins aspectes és un tema molt important perquè al final, si passa, no ens sobrevé a tots i no ha de decidir un familiar sobre un aspecte o un altre. Doncs són temes per nosaltres i per el nostre mètode molt importants de parlar a temps i d'estar en un consens amb la manera d'actuar. Doncs això que sembla que va molt simple, doncs és el que semblava molt complicat de dur a terme i canviar aquests hàbits. Mira, aquí esteu veient una parella que va ingressar després de la crisi de la Covid més forta. Està ingressada la senyora Merche i és el seu marit, que ha sigut el seu cuidador durant tota la seva vida. Però han tingut una vida amb les seves complicacions com a tal, no ha sigut fàcil, i els últims anys ella té una demència i una sèrie de patologies que fa que no es pugui comunicar, ha perdut la parla i, a més, està la majoria de l'estona o del dia amb una cadira de rodes i molt apàtica. Ell és el seu cuidador, ha mogut cel i terra per tindre-la i cuidar-la, com diu ell, és la seva costella. Van arribar, ell va preparar una maleta, tot superben organitzat, els conjunts de roba, les seves fotografies, tot increïble. Però vam veure que, clar, ell no podia seguir cuidant-la, però la pena d'arribar a una residència per ell era algo que no sabia com gestionar-ho. Les primeres visites, després d'una post-Covid, imagineu-vos unes taules amb una distància, amb una desinfecció, amb una pèrdua d'intimitat, que al final el moment ens ho requeria que fos així. I a més, ella no es comunicava, ella a la distància li deia coses, li explicava, però ella no deia res. És aquí quan intervenim, comencem a parlar amb ell, comencem a saber de la seva vida i ens explica que ella ha sigut pianista i que la música ha sigut una part molt important de la seva vida. I aquí, juntament amb ell, redescobrim que hi ha un CD de 23 cançons que són la música de la seva vida. Doncs, començant amb la música de la seva vida, ell al final l'incentivem a que busqui aquest CD, el radiocasset, i apareix a la residència, fer la seva visita amb el radiocasset i amb les cançons. Doncs, us faríeu creus de l'experiència que va ser. Quan van acabar, que ella es va aixecar de la cadira
es van abraçar i aquesta última cançó la van ballar, com diu ell, com el primer dia. Fins i tot arriba un moment, el vídeo no dura gaire, que ella reconnecta, gira, saps? I se'l mira als ulls i li somriu, reconeixent el moment, la cançó i tornant-se a trobar els dos. Doncs per nosaltres això és un èxit i a més ens serveix d'eina per al dia a dia, per poder treballar i poder treballar amb qualitat, amb sentit i sobretot amb sentit també per la família de l'usuari i l'usuari. Els objectius a nivell de professionals, com comprendreu, quan una infraestructura està... Quan una infraestructura és molt... Durant molts anys funciona d'una manera, és molt difícil els canvis. No obstant, ens hem donat compte que moltes barreres que tenim estan només veient a la nostra ment, que el dia a dia i el fer coses positives i el que tothom se senti part important perquè ho és, fa que evolucionem d'una manera molt més ràpida de la que ens podíem imaginar. Dintre del confinament que vam fer, autoconfinament al centre, ens va ajudar molt per eliminar les jerarquies, per treballar de tu a tu, perquè tots féssim de tots, perquè tots coneguéssim tot el sistema, perquè poguéssim parlar netejant els plats, fent un canvi o, saps, treure una mica totes aquestes estructures. I aquí és on vam entendre que totes les figures són d'igual importància i que totes compten per igual i que si no anem tots a la una, els canvis són molt difícils. La participació dels acompanyants de vida en els grans moments de la persona també ens havíem portat a una dinàmica de l'equip tècnic i de l'equip auxiliar. I al final veiem que una de les persones més importants és l'acompanyant de vida, les gerocultores, i que al participar en el dia a dia i participar tots en la mateixa línia, la informació que tenim és increïble, vull dir, és totalment completa. La formació contínua, importantíssim. Nosaltres fem formació externa i la fem interna. Interna formem absolutament tots els de l'equip. Vol dir que tots formem cada 15 dies a tot l'equip del centre de temes, moltes vegades de refrescar-nos idees, reciclatges i de més, o aportant idees noves. També ens agrada molt mirar a l'exterior i poder aplicar a nosaltres cosetes que creguem interessants o que puguem assumir de fer. Treballar les seves necessitats també és una cosa molt important. Al final, tots ens hem d'expressar, hem de treballar còmodament, la infraestructura hem de treballar perquè tots tinguem un mínim de flexibilitat per sentir-nos bé, per poder arribar a tot arreu. També penseu que el món de la geriatria és molt femení, som moltes dones, i les dones, al final, són moltes les coses que portem al damunt i aquesta flexibilització és important. Després fem realització de reunions setmanals per aportar idees sobre el mètode i les avaluacions contínues. Això és molt important també, perquè si no, quan comences coses noves, és molt important les avaluacions i els canvis puntuals i si anem complint els objectius i també anar aportant coses noves, perquè si no arribaríem a una línia que no progressaríem. I després el que és importantíssim també és cuidar de la persona que cuida. Nosaltres hem fet un autosistema que els mateix equip tècnic auxiliars ens autocuidem. Tots tenim un temps que el dediquem als nostres companys. I això semblarà una tonteria, però, per exemple, cada dia l'equip de fisios dediquem una hora a fer diferents persones de l'equip que necessitin descàrregues o de més. Doncs això s'ha convertit en el nostre dia a dia en una cosa molt habitual. I la veritat és que ens aporta moltes coses positives. A veure. Elvira, ¿sabes que me gusta tomar el café al sol? De ti depende el cambio. Pues bien, este cambio lo vamos a llamar iFeel. Son 65 actos que juntas conseguiremos para revolucionar el mundo de la geriatría y la gran edad. ¿Te unes? Bueno, aquí heu vist una mica el vídeo de com comença, el que presenta iFeel. Veure la senyora Elvira, que té 96 anys, pujada a la illa de la cuina mentre es fan un cafè amb la Cristina, que és de les treballadores més joves que tenim al centre, doncs és una mica el que busquem, aquesta informalitat, però al mateix temps aquesta proximitat. És a dir, que puguem començar aquest acte, però ho fem conjuntament, perquè entenem que és una cosa conjunta.
El fet de que avui estiguem fent aquest webinar, per mi és molt emocionant, perquè estem parlant de la gran edat i la gran edat per mi hauria de ser un tema molt més recurrent del que és fins al dia d'avui, perquè tots al final arribarem a la gran edat o tots ens podem trobar amb situacions, les nostres famílies més directes, que puguin necessitar diferents serveis. Aleshores, com és que no és un tema més recurrent, el parlem, el discutim, ens expressem què és el que volem, com ho volem viure, perquè aquestes cosetes per mi són importants i que ara estiguem treballant en això és important com la nova metodologia que estem fent, perquè significa que li donem la importància que té i que estem fent coses per evolucionar i per millorar tot aquest sistema, i això és important, per mi és molt important. Una miqueteta també us volia explicar com treballem el mètode. Us he explicat que són diferents actes, fins a 65, i, per exemple, us explicaré un dels actes com ho fem, l'acte del despertar con un nuevo aire. Us explicaré aquest perquè implica moltes coses diferents i al mateix temps una de molt simple, que és respectar el despertar de l'usuari. Per respectar el despertar de l'usuari hem aplicat diferents protagonistes en aquest acte. Primer, les auxiliars o l'equip d'acompanyants de vida que tenen a la micro s'organitzen amb ells per saber quan es volen despertar o quins són els seus hàbits a l'hora de despertar-se. I aleshores, abans, el que succeïa és que primer es despertaven els usuaris i anaven als menjadors centrals i en una hora concreta es començava a esmorzar. Doncs això ho vam abolir, és a dir, a l'hora de despertar, cada un es desperta amb els seus tempos que necessita i hi ha uns nous participants, que és l'equip tècnic, que cada un està en un dels menjadors que hi ha a cada microresidència. Aleshores, els usuaris fan les seves rutines amb les auxiliars a dalt i les seves teràpies amb un bon dia i acompanyant-los a l'hora d'esmorzar. També hem incentivat que, clar, evidentment no esmorzen tots a la mateixa hora, però sí tenen totes les eines a l'abast per esmorzar el que ells vulguin, amb la nostra assistència els acompanyem a el que ells vulguin fer. El fet de tenir unes torrades, tenir mermelades, tenir les diferents coses que necessiten per esmorzar a la seva cafetera, doncs dona aquesta llibertat, aquesta autonomia, i si no existeix aquesta autonomia, estem nosaltres per donar-los aquest cop de mà i aquestes eines perquè ho puguin fer. Doncs això tan simple ha sigut un gran canvi a la manera de començar el dia. Un gran canvi. És totalment diferent l'ànim, la manera com ens despertem, la manera com actuem. Ha canviat totalment. I al final el nostre acte ha sigut ficar aquests participants nous, pactar aquestes hores d'aixecar-se, també pactar les acompanyants de vida, sabent una mica com es desperten, no entren totes en un horari fix i surten en un horari fix, són flexibles. Tenim molt clar quins són els objectius claus i a partir d'aquestos ens readaptem tots, sempre centrant a la persona com el punt més important. Un altre tema que hem treballat molt és la importància de la viralització del mètode. Ja no de la viralització del mètode. Mireu, aquestes dues imatges són comprades d'un banc d'imatges. La primera, quan tu parles amb la gent de peu, els és molt familiar, els és més recurrent pensar en una residència amb aquesta primera imatge que no amb la segona. També us vaig dir que la segona és una mica exagerada, perquè és com a molta tecnologia de cop. Però la primera tampoc és així. Aleshores, la importància de la viralització és perquè la gent pugui conèixer el dia a dia del centre, el que fem, com viuen, com opinen, hem obert diferents canals com el YouTube i de més, que són lliures ells d'expressar-se i de marcar els seus ritmes i les seves coses que els preocupen. Doncs creiem que és important, sobretot per això, perquè sigui un moviment molt més general i que la gent puguem opinar i decidir què és el que volem per als nostres pròxims de gran edat i què és el que voldrem per nosaltres. El que us deia una mica dels canals de comunicació. També ens hem sorprès molt perquè també la crítica o la resposta també ha sigut molt bona i aleshores també ens ha fet créixer molt i conèixer diferents opinions per després aplicar al nostre dia a dia. Hem utilitzat la provocació pura i dura i al final una provocació molt divertida i que els primers sorpresos hem sigut nosaltres perquè al final, com podeu veure, el nen o la persona jove amb la tranquil·litat de la persona gran dient sí, faig això perquè és el que sento i així ha de ser. I entrarem una mica a les conclusions. Primer de tot us volia dir que les gràcies per fer aquest webinar i també que a dia 18 de maig que estem avui és important també que parlem que, per exemple, a nivell, estem treballant ara en un projecte de salut que estan valorant
quin és l'índex de maduresa de salut dintre de les residències, no? I dintre d'aquesta valoració aportant idees noves de països nòrdics. Això és el sistema més polític, no?, per aplicar les residències. Això és un gran antes i un gran després. Vol dir que la cosa s'està movent i s'està movent cap a una direcció molt bona. La segona és que, per exemple, a Arnau estan fent un programa també d'infeccions en el qual tinc la sort de poder-hi participar. També és una cosa molt important, perquè ja no només és una cosa mèdica com a tal, sinó que puguem participar a la residència per poder informar-nos i també aplicar canvis al nostre centre per millorar en les infeccions i demés, és un abans i un després. Que amb el Covid també hem après a fer moltes coses molt més ràpid i estem molt més solapats. El fet que estiguem parlant de l'ECAP, que es pugui aplicar als centres, és un abans i un després. El fet que com diu l'Anna Mari, que hem de fer un sistema comú de comunicació i de registre, doncs busquem-ho, fem-ho, no hem de tenir por, perquè és ara el moment de fer-ho, perquè som els participants, els actors que estem ara mateix aquí, i crec, si més no jo ho crec i em comprometo a que ho hem de fer, ens hem de moure i hem d'anar endavant amb aquest aspecte tan important i amb aquest sector tan important com és la gran edat. Jo, de conclusions, he volgut remarcar una mica que ja l'OMS, el 1946, definia el sistema sanitari com el estado de completo bienestar físico, psíquico, social y no solamente la ausencia de infecciones y enfermedades. Soc totalment creient de l'atenció integral. Mireu, vam estar 28 dies confinats, convivint amb els usuaris, i érem realment una família en la qual ens cuidaven i els cuidàvem, però sobretot ens cuidaven. No vam tenir ni una caiguda, no vam tenir una infecció d'orina, no vam tenir que fer cap derivació. Al final, aquest sentiment de que ells ens cuidaven al mateix temps que nosaltres vivíem junts, menjàvem junts, compartíem absolutament tot, algo de tenir, aquest estat de benestar en el qual lo social, físic i psíquic estigui tot a la mateixa línia. Totalment defensora i creient d'una atenció integral d'aquí en endavant i sempre. Després tenim una llei de dependència universal que funciona, que és una garantia, però crec que fallem amb una coseta, és la distribució d'aquestes places públiques. Si mirem de portes cap a fora, veiem altres països que al final l'usuari és el que decideix el servei que vol tenir, quina residència vol anar o a quin servei vol anar, i després és l'Estat el que li atorga la seva plaça. Per què soc una mica crítica en aquest aspecte? Perquè crec que per impulsar aquest canvi, per fer-nos especialistes en diferents coses dels centres, per diferenciar-nos i per donar opcions a l'usuari que necessita una residència, crec que haurien de ser tots lliures i al final ser l'Estat, ser l'usuari el que decidís a quina residència anar i després l'Estat que garanteix aquesta plaça. Perquè d'aquesta manera crec que seria un bon impuls perquè tots donéssim un pas més. Perquè crec que quan totes les places públiques i cobertes, la necessitat de canvi pot ser una mica més lenta. I després, molt important per mi, és el treballar les necessitats de la nostra gran edat avui i hem de marcar el camí per demà. Hem d'evolucionar o no hem de deixar d'evolucionar, fer-ho de manera dinàmica, mirar molt el que tenim a fora per també saber-ho aplicar dins i també saber valorar molt el que tenim a dins i potser algun dia explicar-ho a fora, que seria el seu. I ja no m'extén més perquè jo soc molt xerradora. Moltes gràcies i ja està. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a tu ara, Carol. La veritat és que hem complert al minut el temps i, per tant, felicitats d'haver respectat aquests temps. I hi ha algunes aportacions, preguntes o reflexions que jo us aniré fent. Li faré a la persona, una de vosaltres tres, però si voleu intervenir i contestar-ho les altres, doncs és un torn obert de paraules. En la primera aportació deien que vosaltres, amb la vostra intervenció, dona la sensació de que considereu que la resposta que va haver-hi des de Benestar i Família, Treball i Afers Socials, Salut, Epidemiologia i Oficines de Farmàcia i Residències, era una resposta eficient, i ell, la persona que ho diu, insinua que no va ser així. No sé, a tu, Anna Mari, què li diries?
L'entenc perquè la primera onada ens va agafar tots com ens va agafar, no? I segurament doncs, va ser així. Hi havia moltes mancances d'equip nostre, als centres, ens va agafar tots per sorpresa i amb molta inseguretat. Però és cert que a la segona onada ja es va viure diferent i des de la meva experiència també és el que deia, no? És a dir, el que explicava és l'òptim, no? I en molts casos pots fer més i altres pots fer menys. També en funció dels recursos que tens en aquell moment. Nosaltres, per exemple, en casos que s'havien quedat sense gerocultores, hi ha hagut centres que hem posat gerocultores, per exemple, 2 o 3 gerocultores durant 15 dies, però no ho hem pogut fer a tot arreu. Tant de bo disposéssim d'una borsa de treball i davant d'una contingència d'aquest tipus es queden sense professionals i té 3 auxiliars. Ho hem fet en algun cas, que estaven molt apurats, hem pogut fer-ho, hem tingut la sort, però evidentment et puc dir que tot l'equip en el que treballem hem fet tot el possible, tot el que estava a les nostres mans, i segurament amb moltes mancances que també ens servirà per seguir millorant. Doctor Ledesma, no t'escoltem. Voleu afegir alguna cosa més, la Carol o la Cristina? La següent aportació és una persona que es diu que ells a la seva residència van fer unitats de convivència sectoritzats des del principi de la pandèmia, però que consideren que pot ser o convertir-se en una mena d'aïllament de les persones que ja no els permet la mobilitat entre diferents unitats i que ells ara estan més per anar variant els grups segons graus d'afinitat de tant en tant. No sé quina reflexió en feu vosaltres d'això. Jo crec que s'han de fer molt a consciència les unitats de convivència, i que costen fer-les perquè les has de fer amb tot l'equip i no és gens fàcil perquè no només has de mirar afinitat, sinó que has de mirar també nivells de dependència. I entenc el que vol dir, no? Jo crec que hem d'arribar a ser una miqueta més flexibles, és a dir, dins de la seva unitat de convivència que ens pugui aportar els beneficis d'aquesta atenció més centrada a la persona. Si jo pertany a una unitat de convivència A i m'agrada a les tardes cosir i compartir aquesta estona de cosir amb la meva companya que està a la unitat de convivència del costat i pel que sigui no està a la meva unitat de convivència, doncs això sí que s'hauria de permetre, que no sigui tan estable. És a dir, si jo ingresso en un centre d'una residència del meu poble i pertany a una unitat de convivència, jo he de poder parlar amb un veí del poble de tota la vida. És a dir, vull dir, una mica de flexibilitat, quedem-nos amb el benefici que comporta aquesta estabilitat, però sense ser tan rígids. Sí, i una miqueta és el que comentàvem, no? Afinitats, perfils, patologies, però també nosaltres ens hem trobat amb la mateixa situació. Hi ha hagut moments que hem hagut de canviar les unitats de convivència o alguna persona en concret perquè la seva situació també ha canviat i per el motiu que sigui no es trobava tan a gust amb aquella unitat de convivència i s'ha plantejat canviar-ho amb una altra i ha funcionat molt bé. Per això, conèixer-los de prop ens aporta totes aquestes característiques, que és molt enriquidor i podem estar molt més pendents i supervisant aquestes situacions i actuar. És el que hem après, que ha dit abans la Carol, hem actuat molt ràpid, causa-efecte, i gràcies a aquestes microresidències, a aquestes unitats de convivència, al conèixer-los més podem aportar-los segons les seves característiques i donar-los moltes més eines. Sí, i al final aquestes unitats de convivència també penseu que acaben sent les seves cases, no? I com a tal, al final, és un sistema de veïnatge. Després hi ha diferents entorns o activitats que ells comparteixen. Ells tenen una peluqueria comú que demanen l'hora i van, poden tenir un supermercat, poden tenir la petanca o poden anar a casa del seu veí a fer-se un cafè a la seva cafetera. Al final, el que busquem és aquesta casa. Pensem que una persona pot entrar en una residència amb 70 anys i pot viure durant 20 anys a la residència. Per tant, què ens és més
satisfactori, no? Que visqui en una macroresidència molt gran, amb unes sales molt grans i molt impersonal, o que pugui tindre la seva pròpia casa, com ha viscut fins ara, amb uns companys de vida, i que ells facin i desfacin sempre quan puguin i puguin conviure, no? I viure i esperar els seus familiars i viure també amb els seus familiars a la seva casa quan vagin a visitar-los a casa seva. És una mica la idea, no? I la tendència que nosaltres per la qual apostem, perquè veiem que és molt millor el que ens dona de bo que no el tornar enrere. Molt bé. Hi havia una altra reflexió que crec que és molt encertada i que toca un punt important, que és ara podem, o molts podem accedir a la història clínica, a l'ECAP, la història clínica sanitària, però no podem interactuar amb el sistema. Aquí s'entén el sistema sanitari. Per tant, no serveix de gaire cosa el personal sanitari de residència. Per tant, aquí hi hauria un tema que és l'accés a la informació sanitària d'una forma integrada amb els sistemes d'informació que teniu a les pròpies residències, i l'altre seria com s'instrumenta aquesta interacció per donar una atenció compartida entre el sistema sanitari i les pròpies residències. No sé si vols opinar d'això, Cristina, o qualsevol de vosaltres. Sí, aquest és un tema que ens preocupa a tots, perquè som com molt independents. El que ens veiem, o ara parlaré com a internista de l'hospital, el que veiem moltes vegades quan arriba un usuari d'una residència a urgències és que no sabem res d'ell. Sí, el que consta a l'ECAP, alguns diagnòstics, però que moltes vegades no són actualitzats, no són recents. La medicació, per descomptat, moltíssimes vegades no és la mateixa, no està unificada perquè hi ha hagut canvis segons l'última evolució o els últims dies a la residència i no queda reflectida a l'ECAP del que tenim accés des de l'hospital. Això és un problema i moltes vegades no tots els usuaris es comuniquen de forma entenedora, comprensible, sigui perquè en aquell moment agut no poden fer o perquè ja tenen una malaltia de base que els dificulta. I per això pensem que és tan important que nosaltres formem pròpiament part del sistema sanitari, tinguem accés a l'ECAP, però no només per consultar, sinó per participar-hi, o que des dels mateixos el sistema que utilitzem a la residència volqui al moment tot el que fem nosaltres a l'ECAP o poder treballar des de l'ECAP directament, actualitzant les receptes, fent les derivacions, les analítiques, les ambulàncies que hem de demanar si hem de fer alguna visita. Tot això seria manera d'integrar-nos. A part del que dèiem, continuar fent formació comú en primària, en hospitalària, el que ha comentat la Carol, ara formarem part del sistema PROA, que és a nivell d'infeccions amb l'hospital, en primària, nosaltres, i pensem que és molt enriquidor perquè al final serà formar-nos nosaltres per formar els nostres companys i poder detectar infeccions, optimitzar tractaments, créixer, que és el que dèiem, créixer i fer el millor que puguem pels nostres usuaris. No sé si vols afegir-hi alguna cosa. Sí, bueno, que comparteixo, que és un punt molt important i que està en el nostre dia a dia, el tema de l'ECAP i el tema dels professionals. I el tema de l'ECAP, ara, això que us deia, que ja tenim el nou conveni d'ECAP per a residències, el qual permet fer derivacions, registrar seguiment clínic, visualitzar la història. És un avanç, encara presenta alguna limitació que estem treballant per a poder-ho solucionar, però hi ha moltes barreres, Hi ha moltes barreres i, com deia el doctor Ledesma, hem de mirar la manera de com s'articula aquests programes informàtics que tenen els centres residencials amb la informació de l'ECAP, que hi hagi com s'articuli la informació i que estigui integrat en un únic sistema. I hem de lluitar, però costa, però hem d'avançar en aquest tema, sí. Després, a nivell de territori, doncs sí, molt interessant que estiguem tots integrats en projectes com el PROA. Després, ara també a nivell de territori de Lleida, engeguem que demà ho presentem als centres residencials, fem 2 reunions, una al matí i una a la tarda, per presentar 2 projectes que es fan a territori, un de formació en ferides en lesions cròniques,
que es farà una formació als professionals assistencials de residències i després un altre també de conciliació de la medicació, un altre projecte amb farmacèutics que integre amb metges propis de residència i metges de l'atenció primària. I que s'estan fent cosetes i coses i s'estan fent projectes, però hi ha coses que costen més, que hi ha moltes barreres i que hem de seguir. Altra reflexió o pregunta o qüestionament que podria anar per la Carol o per la Cristina, que diu, expliqueu, sisplau, com s'aconsegueix que cadascú a una residència pugui escollir tot això que dieu. Hora de llevar-se, d'esmorzar, dinar i sopar, què vol i quan ho vol fer. Quina quantitat de personal extra necessitarem per fer-ho això efectiu? Qui ho financia? És molt bona la idea, molt maca, però de debò es pot posar a la pràctica? Què penseu vosaltres des de la vostra experiència? Que i tant que es pot posar a la pràctica, que el primer pas és trencar les barreres, no? Deia ara l'Anna, hi ha moltes barreres. Bueno, nosaltres som molt creadors que les barreres són oportunitats i al final és tornar a lo més senzill, parlar molt, consensuar molt, com he dit abans, anar tots a la una per fer aquest canvi. Com pot ser, jo us plantejo, com pot ser que si jo tinc 80 anys i vaig a viure en una resi, m'he d'aixecar a les 7:30 o a les 8 del matí per estar cada dia a les 9 menys quart esmorzant i a més esmorzaré el que em pautaran, que és el que més em convé. Com pot ser que estigui passant això avui en dia? A mi, realment, el plantejament el faria a la inversa. Hauria de ser que tots poguéssim mantenir el nostre tarannà. La meva mare, des que tinc ús de raó, s'aixeca al matí i es fa 3 cafès cada dia, 3 cafès, un darrere l'altre. A vegades crec que es fica el cafè a la sucrera. Doncs li respectem, és el seu despertar. Doncs el dia de demà, si visqui on visqui, vull que li respectin, si és que no li és contraproduent, o potser serà descafeinat el cafè, però per què no ho hem de respectar? El secret està en parlar, escoltar i tenir una mica de dòstits de front i fer les coses ben fetes. Personal de més, potser sí que hi ha una mica més de personal de més, però el que sí hi ha és moltes ganes de treballar, l'entusiasme i molta dedicació. I això ho hem redescobert amb la Covid, no? Tenim grans potències les persones quan deixem només de fer allò que creiem que podem fer i ens adonem de tot el que podem fer, compartir i viure amb ells, al final sobrem mans, no? Perquè és una altra manera de viure, una altra manera de treballar, una altra manera de compartir. I moltes de les coses continuen passant, que són ells que ens cuiden a nosaltres, ens ensenyen, ens ajuden a administrar el temps i al final anem molt a la una. I que es pot fer a molts centres, ojalà, no? Ojalà d'aquí siguem cada vegada més i que hi hagi moltes opcions, ja no iFeel, sinó moltes, no? Perquè després hi ha les unitats de convivència que són de dependències. Doncs també funcionem de maneres molt diferents i intentem innovar, no? I buscar, com us explicava del cas de la senyora Merche, doncs treballem coses que fins ara potser no hi hem parat prou atenció o no les hem potenciat amb la importància que tenen i ho són molt d'importants, no? Perquè és important l'usuari, el cuidador i el sistema. Ui, jo soc molt xerradora, Molt bé, molt bé. Per això estem aquí. No sé si vols afegir, Cristina, alguna cosa en aquesta reflexió? Sí, la Carol ho ha explicat molt bé però també entenc el comentari que hem deixat de dir, ostres, és com molt idíl·lic, no? I vols dir que tot pot ser tant, no? Tenim 90 usuaris, ostres, si tothom fes una mica el que vol seria caos. Però no, perquè abans de fer això, és el que dèiem, hem parlat amb tots, amb els usuaris, amb les gerocultores, amb les auxiliars, a veure com ho veien, si ho veien factible o no, que ens donessin elles idees en el seu dia a dia, que són qui més ho coneixen, el funcionament, com es podia fer. Evidentment, doncs hi ha uns límits, hi ha uns horaris, no s'aixecaran a les 2 del migdia per esmorzar, però sí una mica de flexibilitat. Hi ha usuaris que ens trobàvem, hi ha alguns que volen fer migdiada, d'altres que no, d'altres que volen allargar una mica més. Doncs per què no? Sempre i quan no els hi perjudiqui i, evidentment, segons les seves malalties i les seves limitacions, però donar aquesta miqueta de flexibilitat. I per què avui hem de fer aquesta manualitat si avui és un bon dia i volem tots anar a donar una volta i a regar les flors que tenim fora? Doncs decidim dia a dia. Una miqueta aquesta és la idea. Hi havia un altre tema que es posaven aquí, que una mena de desacord, deia que
la persona que ho diu deia jo no estaria d'acord amb assumir més nivell mèdic en les residències, no? Dient que no és un hospital ni tenim els mitjans ni les condicions. Jo crec que aquest és un debat important, quin nivell de resolució hauríem de tenir, no tan sols a la residència, sinó també en els domicilis de les persones. I fins a quin punt, al final, que jo crec que és una de les qüestions més importants a respondre en aquest àmbit, si som la llar de la persona, la meva opinió és que és la llar de la persona i que té que rebre l'atenció sanitària de màxima qualitat i màxima resolució, o ho convertim en hospitals. Jo crec que es pot fer, sense convertir-ho en hospital, donar una atenció més. Però, bueno, voldria conèixer la teva opinió com a metgessa en aquest tema, que és molt transcendent, tant a domicili com a residència. Sí, és el que comentava el doctor, vull dir, vostè mateix, no? Que és un tema controvertit i, evidentment, cada centre té les capacitats que té. Això, evidentment, que no es pot fer de manera igual a tot arreu. Però sí que aquest últim any que hem treballat molt més de cara a dins, més interioritzat al nostre centre i intentant minimitzar les sortides, ens hem donat compte que almenys nosaltres, que tenim la sort de tindre una infermera des de les 7 del matí fins a les 9 de la nit, doncs que hi ha moltes coses, molts tractaments que els podíem assumir. Cures, fins ara o venia PADES o venia l'hospitalització domiciliària i, ostres, és una ajuda importantíssima i és un suport en moments també que ho hem necessitat i de dubtes, com tots tenim. Però per ells, que tenien un volum molt més important que altres situacions o altres moments, també ens ha facilitat que nosaltres poguéssim administrar alguns tractaments. Per això proposàvem de tindre, igual que hi ha infermeria, algunes habitacions puntuals, que sigui un lloc reservat de dir, mira, necessitarem tractament intravenós 4 dies puntualment, cada 12 hores, doncs els hi ficarem això. La cura, en lloc d'anar a l'hospital, que li faci la cura la cirurgiana o, evidentment, amb la formació que això requereix, doncs que vagi l'infermera a parlar amb ella, que els expliqui com fer la cura, que les primeres vegades sigui supervisat, però després ho puguin implementar al centre i evitar-nos anar cada dia a l'hospital amb el trasbals que això comporta. Recursos d'ambulàncies que traslladen, usuaris que van a exposar-se a hospitals amb Covid, estances allí moltes hores, desorientacions... Hem vist que treballant així s'ha sentit molt còmode tothom, nosaltres com a personal sanitari i els residents, perquè no es mouen de la seva zona de confort. Evidentment que és el que dic, cada residència té la seva realitat i hem de saber les nostres limitacions, però aquí forma part d'integrar-nos amb l'hospital i amb primària. També és molt important, crec, destacar que tenir una unitat d'infermeria i metge que sigui àmplia i que treballin desofegats i bé. Això és una cosa que per nosaltres és molt important dins de les residències. Com diu l'Anna, hi ha molts centres que tenen dificultats a trobar infermeres i demés, però crec que és una peça clau perquè la residència pugui estar bé. I a més, si treballem d'una manera integrada, tot això ens ha de donar una seguretat que podem dedicar a altres aspectes del dia a dia de l'usuari, perquè aquest està ben agafat, aquest objectiu. I després una altra cosa que nosaltres vam creure molt important és que hem creat una suite, a la qual és l'última suite, així com entenem, perquè al final tots sabem una mica quin és el desenllaç en una residència, però que sí que preparada per lo que pugui necessitar i preparada també per la família que vulguin estar els dies que convinguin acompanyant dia i nit a l'usuari. I, a més, com una suite, li diem suite perquè tenen els estris com un hotel, per la seva nevera, les seves coses que puguin necessitar per compartir aquest temps, que també és molt important. És molt important com comencem la nostra relació a com l'acabem. I, aleshores, també el servei mèdic i d'infermeria que pugui acompanyar, perquè per nosaltres, si la família ho decideix, és un molt bon final. I l'última pregunta, i després hi ha algunes aportacions que us explicaré, és per la Carol Mitjana, o almenys la persona que la fa la dirigeix a la Carol. Diu, comparteixes el criteri que l'actual sistema de residències o de centres residencials ha quedat ferit de mort i que cal implementar un sistema nou i molt innovador? Quin creus que serà aquest camí de futur? Gràcies. Bueno, això és una pregunta una mica en punxa, No, crec que és important que sigui un sistema sempre viu i sempre canviant, perquè els usuaris canvien, les necessitats canvien
i també les eines van canviant. Per tant, jo soc molt defensora de que ha de ser viu i canviant. No critico que el que hi havia fins ara estigués malament, és més. Com he dit al principi, crec que últimament hi havia com un moviment cap a l'AFP, cap a canvi de model, però sí una mica lent. Sí defenso que els centres hem de fer un esforç i ens hem d'anar especialitzant i diferenciant-nos els uns als altres perquè no tothom té les mateixes preferències, els mateixos gustos o volen la mateixa manera de viure. I també, a part de residències, jo també soc molt defensora d'unitats de convivència o casetes per a matrimonis, amics molt més reduïdes amb plataformes de serveis. Crec que quanta més diversitat de serveis tinguem, millor és el nostre sistema de salut, de benestar del país i millor funcionem, millor escollim i millor ens diferenciem i al final tenim una llei de la dependència que ens ha d'acompanyar, però ens ha d'acompanyar perquè hi hagi aquest canvi i que les persones puguin escollir perquè iFeel serà la millor manera de viure per un tipus de persones i per un altre serà una forma més tradicional i per un altre buscaran centres que només siguin d'unitats molt dependents o el que pugui ser, no? Però al final que tinguem moltes opcions. Però no critico que el que estàvem fent fins ara estigui malament, sinó que jo soc molt creient, soc molt nerviosa i m'agraden molt els canvis i que sigui viu i que progressem i que, ostres, i que ens reinventem i que tinguem moltes opcions, no? Que això és una mica... Fixa, jo comparo molt això amb l'educació. Quan jo era petita anava a l'escola, estava en un pupitre i una cadira, llegíem un llibre i fèiem un examen i allí s'acabava. Durant molts anys ha sigut una estructura així. Ara jo tinc 2 nens petits i van a una escola que treballen per projectes amb uns objectius diferents i no hi ha taules a les aules. A més tenen una infermera incorporada al centre i a més l'equip de psicòleg i pedagog també està incorporat sempre al centre i a la nova escola rural de la Pobla de Segur no hi era, però ahir llegia una notícia que deia que desapareixen les pupitres i les cadires verdes que tan característiques són de l'educació. Doncs què ha passat? Semblava impossible. Doncs sí, han acabat desapareixent o estan desapareixent. Això és una evolució i crec que amb l'educació s'ha d'evolucionar, doncs amb la gran edat no podem ser menys, hem d'evolucionar i molt, i sempre. Hi ha alguns comentaris que serviran de donar-vos les gràcies o d'agrair-vos perquè diuen que alguna persona diu que excel·lents ponències, m'ha deixat molt interessada en el tema iFeel. Felicitats, ha estat molt enriquidor, unes iniciatives professionals necessitàries. Una altra persona que diu bona tarda, agrair les vostres ponències i les vostres reflexions al voltant de les experiències viscudes, sempre des del coneixement, des de la realitat i amb il·lusió i nous reptes per endavant. Felicito també el projecte iFeel als meus ulls. Representa una visió innovadora de l'ACP i de l'atenció final de vida, de com donar vida als dies que queden. Voldria preguntar-vos per les dificultats trobades i solucions posades en marxa per solucionar-les. Què diries? Espera't, és que t'he perdut l'últim tros. Voldria preguntar-vos per les dificultats trobades per posar en marxa l'iFeel i les solucions posades en marxa per solucionar, de les dificultats de posar en marxa el projecte iFeel. Mira, una de les majors dificultats d'iFeel va ser que tot l'equip humà es cregués, fos coneixedor i es cregués lo important que era la seva funció a l'hora d'aquest canvi i el que feia el dia a dia. Perquè tenia moltes barreres, el que parlàvem de l'esmorzar d'abans, o del nou despertar, perquè tenia un tant ficat al cap que havia de ser d'aquesta manera i durant molts anys havia funcionat així i aquest canvi era com algo, com pot ser, com ens organitzarem, què farem? Doncs buscar aquest tipus de provocació perquè sortiguessin noves alternatives potser va ser de lo més complicat. Però després, com deia, ha sigut també molt engrescador perquè els beneficis han sigut tants que a poc ens hem anat pujant cada vegada més al carro. I també l'opinió dels usuaris, la satisfacció de que ells participin i que se senten molt millor, nosaltres també, i la manera de treballar canvia al 100%. Però continua el mateix. El més difícil dels canvis són les barreres que nosaltres mateixos tenim. Ara els usuaris ens diuen que les barreres només existeixen aquelles que ens ballen al cap. Vull dir que al final el que hem de fer és ballar perquè desapareguin les barreres. Bueno, poquet a poquet, és molta repetició, anar fent, anar valorant i no tenim por, no? I faig les dues últimes, les últimes preguntes perquè ja anem avançant i després hi ha alguns altres
comentaris de que els ha agradat moltíssim el webinar i que us feliciten per la iniciativa i per les aportacions de tots. I en tot cas, com que hi ha alguna persona que diu que li agradaria comentar més coses, vosaltres heu posat aquí en pantalla els vostres correus i jo crec que esteu obertes a que si volen compartir o reflexionar o demanar-vos coses amb vosaltres també ho poden fer. L'última pregunta és com treballeu la sensibilització als familiars i com integreu l'atenció final de vida o l'atenció pal·liativa, el PADES, diu aquí. Com integreu el PADES en el vostre dia a dia o el dia a dia dels residents als vostres centres? Com ha explicat abans la Carol, ara és molt important també parlar des que entren al centre com volen viure aquest final de vida. I això ens ha ajudat també a planificar-ho, acordar amb la família, amb el mateix usuari i anticipar-nos una miqueta tot el que arribarà. Fa poc també vam tindre un resident que va arribar amb moltes malalties, sabíem que hi havia un desenllaç pròxim i ens va ajudar el treballar des del primer moment amb la família, què passaria, què ens trobaríem, si volien que ho féssim d'una manera, d'una altra, les opcions que teníem i ells, miqueta en miqueta, el fet de poder decidir, es van anar també fent a la idea, els vam permetre que poguessin vindre cada dia a veure'l, a despedir-se, entre cometes, perquè no sabíem quin dia seria el desenllaç i PADES sempre està per donar-nos suport. La veritat és que ho hem d'agrair perquè en el moment que ho necessitem sempre estan per nosaltres i disposats a vindre en qualsevol moment, però sempre consensuat amb la família i sabent els tractaments o les opcions que tenim, saber si les podem aplicar nosaltres o necessitem de les seves necessitats. Mira, en aquest cas que estaves comentant, Cristina, jo vaig tindre un moment molt bonic. Una noia de la unitat de la CRIS, d'infermeria, havien fet una cura PADES i havia coincidit que hi havia la neboda, que també és infermera, i havien compartit, durant aquesta cura havien estat l'usuari, que estava molt content perquè havia fet una petició d'un àpat que volia i es va fer aquell dia per ell, i estava molt content mentre la PADES feia la seva cura. La seva neboda hi participava i el nostre servei d'infermeria hi era. I quan van acabar la cura i se'n van anar, la Tuli mateix deia, ostres, és que ens hem abraçat amb la família i ha tret una mica i aquesta seguretat que li ha donat aquesta convivència entre tots. I al final és que tots anem molt a la una amb aquest camí i ens preparem i el vivim conjuntament. I crec que aquest és el secret, dir-nos les coses, anticipar-nos, parlar i consensuar. Sí, va ser un moment com gratificant dins de lo dur que era la situació perquè tant l'usuari com els seus familiars com nosaltres ens sentíem satisfets i que havíem fet el que ell volia. Ell havia viscut com havia volgut i havia pogut decidir en tot moment com havia anat fins al desenllaç. Va ser un moment, sí. I vam participar diferents integrants, el PADES, nosaltres, la família, l'usuari, que aquesta és una mica la tendència cap a on hauríem d'anar. I curiosament, aquest cas em va arribar a mi. Se'm posa la pell de gallina, perquè a vegades les coses em van explicar l'experiència que va ser molt gratificant. Ostres, que bé. Això no ho sabia, Mana, eh? Sí, segur que... Callata. Sí. Deixem aquí el webinar. Moltes gràcies als que heu participat com a assistents al webinar. Moltes gràcies a vosaltres tres. Jo crec que la conclusió final és que és un bon moment, i la pandèmia ens ha brindat aquesta oportunitat de somiar amb un model residencial per posar-lo en marxa i que, com deia abans la Carol, que nosaltres mateixos, quan pensem que hi hem d'acabar i podem anar a aquest centre, ens sentíssim a gust de viure allà. Ara, actualment, o durant aquest temps, o el temps abans de la pandèmia, a moltes persones, quan els deies que tenien que anar a un centre residencial, ho vivien molt malament, perquè era com si es traguessis de casa i anessin a perdre totes les seves avantatges, els seus drets, les seves llibertats. I llavors hem de fer un model evolucionat, com el de l'educació, en què les persones tinguin respectada la seva llibertat i puguin viure com a casa seva en la residència i, per tant, que el prestigi d'aquests centres vagi molt més enllà del que tenien i que aquí, en el seu domicili, perquè seguirà sent el seu domicili, siguem capaços de donar-los l'atenció sanitària de qualitat
que es mereixen perquè segueixen sent ciutadans del nostre país. Jo crec que aquesta és la conclusió i repeteixo, moltes gràcies a tots i dius que publicitarem el seminari docent per als professionals que s'hi vulguin apuntar i que a través de l'e-mail podeu anar seguint quins es convocaran. I repeteixo, moltes gràcies a totes tres. Gràcies a vosaltres. Vosaltres.